Bé, en relació a les tres ponències, dic que avui la mesa ha acceptat a tràmit de nou la, les tres ponències, les tres ponències conjuntes d'aquestes tres lleis. Insistim en el que vam dir des de bon començament, que a nosaltres ens sembla que són legítimes, evidentment, perquè provenen d'un mandat democràtic exercit el 27 de setembre i que ens legitimava presentar aquestes tres ponències, a tirar endavant aquests tres aquests tres processos per a l'elaboració de les tres lleis que són bàsiques pel procés de desconnexió i pel procés de construcció d'una nova república. Per tant, entenem que efectivament és un procés legítim, que és un procés legal, reglamentari, inclòs dintre el reglament del Parlament de Catalunya. D'aquesta manera també ho asseguraven els lletrats de la cambra, que acceptaven que formalment aquesta era una opció legal, reglamentària i així nosaltres ho hem reivindicat i avui s'ha tornat a posar de manifest. I finalment dic que aquest és el procés que ens sembla que té una major obertura, una major possibilitat eh, de debat. És l'únic procés per a l'elaboració d'una llei que permet iniciar de zero amb un full en blanc sense cap prejudici previ i que convida a tots els grups parlamentaris a participar-hi. Insisteixo en el, el concepte de convidar, convida a participar-hi, no obliga ningú assistir, a participar en el debat. Sí que conviden a aquest debat i nosaltres ens agradaria que tots els grups parlamentaris, especialment aquells que ja han mostrat interès en el procés constituent, s'assumin en aquestes feines, s'assumin en la tasca que iniciarem aviat amb aquestes tres ponències i, per tant, que participin d'aquest debat que és legítim, que és reglamentari i que és el més obert possible.